Sabies que les germanes Cristina i Marta Gutiérrez de l'Escola Sant Josep Teresianes del barri de Gràcia ja han posat en marxa el projecte Polseres dels Valors? Després de guanyar el primer premi de la primera edició del Premi Nacional Fundació Paresquer, van proposar fer aquestes polseres per difondre els valors humans en la societat d'avui, tot amb l'ajut de la dissenyadora Noemí Potrony. La Cristina i la Marta van assignar un color de l'art de Sant Martí a cada un dels 7 valors principals que van treballar. Cada una d'aquestes polseres costa 1 euro i les podeu aconseguir contactant amb la Fundació Pare Esquer i ben aviat a establiments i comerços de Catalunya. Amb la compra de les polseres ajudareu i contribuireu a financiar les beques educatives i els ajuts del Premi Nacional Fundació Pare Esquer.